Com veieu, el biopol té sobretot impacte en aquesta zona d'aquí, que és la zona sud, al voltant de l'Hospital de Bellvitge, Duran i Reynals, però també a Can Rigal, on en el seu moment es va parlar que anava l'Hospital General de Catalunya, o sigui, la Creu Roja, no? Al final també això va quedar en res. Però, per tant, també afectava la porta nord, diguem-ne. Això, tot i que continua vigent, no ha acabat tampoc de tirar endavant, d'altres coses perquè, a veure, projectes com aquests deuen haver 50.000 arreu del món per intentar atraure... Poc és que clar, la competència és dura. Segon projecte important que hi ha en aquest moment, el districte cultural. El districte cultural, de fet, és això d'aquí. És com agafar la idea del Prai i una part del Prai i dir, intentem atraure activitats culturals. És a dir, en comptes de substituir l'activitat industrial tradicional per ús residencial, substituirem l'activitat industrial tradicional per activitats culturals. Que vinguin artistes, companyies de teatre, etc. Aquest és el segon projecte. I finalment, el tercer projecte, que segurament és el més important des del punt de vista de percentatge, per aquí, és una part important del terme municipal, moltes hectàrees, és l'anomenat PDU Gran Via. El PDU Gran Via, com si m'equivoco, em corregiu, que els PDUs són de la Generalitat, l'Ajuntament ha de donar el vistiplau i participa i tal, però no és només una iniciativa de l'Ajuntament, de la Generalitat, és el Pla Director Urbanístic de la Gran Via. El Pla Director Urbanístic de la Gran Via també és una reedició o un canvi del que va ser en el seu moment també l'intent d'urbanitzar la zona de Cal Trabal, que com sabeu són les últimes hectàrees agrícoles que queden. Si alguna vegada heu hagut d'anar, confio que de visita ràpida a l'Hospital de Bellvitge, l'haureu vist allà, al costat d'aquelles zones, de fet és tot això d'aquí. El PDU és el projecte Cal Trabal del 2007, més la zona sud aquesta, que és la que hi ha al voltant de l'Hospital Duran i Reynals. Bueno, està en procés. Aquest, de fet, clar, quan feien l'exposició, teníem aquest projecte. Just el dia que inauguràvem va sortir, no sé si el dia d'abans, el nou projecte, per tant no el vam poder posar, però s'assembla força. I aquesta és una ampliació d'aquesta zona d'aquí, on això seria el que hi hauria al davant de l'Hospital de Bellvitge, tot just a l'hospital. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 blocs. Més els que per aquí i tal. Bueno, com veieu, això ha provocat una contestació, la manifestació en contra d'això, i per tant és segurament el tema de debat. Tots aquests temes són de debat i són importants, però segurament aquest és el que en aquest moment està més d'actualitat. Com sabeu, si seguim una mica l'actualitat, ara estan en procés d'al·legacions, per exemple, i s'estan presentant al·legacions, etc. I també, per acabar, un altre tema, que és un tema que algú preguntava abans, les vies. Fa més de 100 anys. És veritat que les vies eren abans que els blocs, sí, però en molts altres llocs les vies s'han solucionat d'alguna manera o d'una altra, hi ha moltes maneres, hi ha el soterrament, no sé, però el que és clar és que no només és una qüestió de la ciutat de l'Hospitalet, que ens molesten les vies i que això provoca tot un seguit de problemes econòmics de tota mena, sinó que, com sabeu, el sistema ferroviari català està al límit dels límits, i de fet peta de tant en tant, i aquestes obres no només són per soterrar les vies de l'Hospitalet, sinó per arreglar aquest problema. Però és un altre dels temes pendents des del punt de vista urbanístic que té la ciutat des de fa moltes dècades, i que periòdicament, aquesta és una coordinadora que es va fer fa més de 10 anys, on era el centre d'estudis, aquesta coordinadora s'ha tornat a treure perquè es va aprovar amb uns diners l'any 2007
2007 o 2008 es van aprovar finalment uns diners per fer el soterrament de la part de Bellvitge. Però aquests diners van desaparèixer. Es van dedicar a unes altres coses i la cosa continua igual. I com sabeu no són capaces ni de fer l'ascensor en el pas de les vies de Bellvitge al Gornal. Bueno, és un altre dels temes greus que pateix la ciutat. Per tant, fixeu-vos si hi ha un tema aquí per participar, no? Que dèiem, no? Una de les coses que volem és això, que sortir d'aquí amb unes ganes de... Doncs mira, hi ha coses aquí per fer. I aquí finalment també algunes de les previstes del moviment veïnal dels darrers anys i com són